Ara em deus veure. És això. És això. Veure. Sí, un segon que poso la mida correcta. Bueno, sí, pots... ajuste a l'amplada. Molt bé. Una pregunta més. He de posar com si fos pantalla completa? Potser. Joan, ets aquí? Joan, penjo. Que a mi personalment aquesta em fa molta il·lusió perquè intentem que sigui un record, és a dir, el Tom Correig. Suposo que tots els que esteu aquí el coneixeu força i el trobeu a faltar. Jo per culpa seva estic aquí, recordo l'any 67 o 68, no sé què, una cosa així, abans d'anar a l'Emili, que em va agafar de la mà i em va portar el, com es diu, allà on hi havia l'Òmnium Cultural, és a dir, em va presentar amb un senyor molt simpàtic que es deia Ramon, i, bueno, i a partir de llavors a pagar cada any. I dir, ja està. Ell va fer molta més feina que jo i la veritat és que va ser un bon amic. De totes maneres, l'Àngels, que també és companya de curs seu, ha presentat, té un petit PowerPoint on farà, doncs, res, és dir, 6 transparències, em sembla que són, és dir, en record seu, i explicar una mica quines són les seves contribucions a la sismologia. Quan vulguis, Àngels, pots començar si ja has trobat el micròfon. Em sentiu? Sí. Em sentiu? Molt bé. Doncs avui tenim un gran plaer en poder fer per primera vegada una conferència sobre sismologia i, a més, dedicar-la a recordar l'Antoni Maria Correig i Blanxart, company de curs, com ja ha dit molt bé el Joan, i que, malauradament, ens va deixar el 2013. El doctor Antoni Maria Correig i Blanxart va ser llicenciat en física per la Universitat de Barcelona, company estimat de curs. El 1976 va marxar a fer un màster en geofísica a la Universitat de Sant Lluís i va tornar el 1977, es va doctorar a la Universitat de Barcelona amb un treball dirigit pel doctor
Agustín Udías, que va fer pocs anys a la Universitat de Barcelona, del 1976 al 1973 al 1977. El treball que va presentar el Ton, deixeu-me dir-li així en plan familiar, l'Anton, va ser un treball sobre mecanismes focals de terratrèmols i atenuació de les zones sísmiques. Es va ja involucrar amb la sismologia des del primer moment. Automàticament va començar a dirigir tesis doctorals i entre els seus deixebles hi trobem professors de geofísica d'arreu. Hi ha el Jaume Pous, el Xavier Lana, el Jordi Julià, el Josep Batlló, que precisament està en l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i crec no equivocar-me, que ara n'és el director. El Josep Gallar, que és de l'Institut de Ciències de la Terra Jaume Almera, després la Teresa Susagna i la Carme Olivera, que està a l'àrea de sismologia de l'Institut Geològic de Catalunya, i el Pep Vila, Ramon Macià i la Mercè Urquizu, darrers, són els darrers doctorants. Va tenir una, a pesar dels pocs anys, va tenir una activitat científica intensa i la seva contribució es divideix en diferents etapes. Va haver una primera etapa, fins al 1996, que va estar interessat en determinar amb un enfocament matemàtic de la sismologia els paràmetres focals dels terratrèmols i les característiques de l'estructura litosfèrica a partir de les zones internes. Perdoneu, això de compartir despatx amb altres coses. Bueno, afortunadament ho sento, perdoneu, perquè aquí al mateix despatx hi ha el telèfon de la casa. A partir del 1996 fa un gir cap a una branca minoritària de la sismologia, la dels fenòmens complexos associats a les sèries sísmiques i el seu comportament no lineal, on hi té un paper important en l'àmbit internacional. I els últims temps va passar a estar especialment interessat pel problema del pronòstic de l'ocurrència de terratrèmols. Va estudiar les característiques del soroll sísmic i les bases físiques de la sismogènesi. Sèries sísmiques de la Cerdanya, sèries de l'activitat volcànica a l'illa Decepción de l'Antàrtida, Lanzarote, amb Josep Batlló en concret i el Roman Macià i Josep Vila en l'estudi. El 1984, juntament amb l'Enric Banda, publiquen sobre terratrèmol de la Candelera, que és un terratrèmol que va succeir el 1428 i que es va publicar els resultats a l'Engineering Geology. Aquest terratrèmol és el terratrèmol molt, ja veieu que és del 1428, on hi ha moltes dades per fer l'estudi. I aquesta Engineering Geology es va publicar Engineering Geology i va tenir el seu impacte. Evidentment, tot el que va fer no ho va fer solet, vull dir que tenia col·laboradors. Un dels col·laboradors principals va ser el Ramon Ortiz, col·laborador del grup de vulcanologia de la IGO, Institut Geològic de la Complutense i del Consell Superior d'Investigacions Científiques i, a més, col·laborar amb Grup Internacional de Vulcanologia. També va col·laborar, i això va ser important des de la seva vessant de canvi d'orientació, amb físics teòriques de la Universitat de Saragossa en l'àmbit de les matemàtiques. I el 1999 va anar inicialment a l'escola Abdussalam International Center for Theoretical Physics a Trieste, primer com a estudiant, però ràpidament s'hi va incorporar i se'l van quedar com a professor en els tallers de l'escola avançada sobre dinàmica no lineal i predicció de terratrèmols, l'Abdussalam International Center for Theoretical Physics Trieste. El 2008 va ser nomenat acadèmic electe de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona.
El discurs d'entrada va ser realitat, observacions i models vers una comprensió de l'activitat sísmica precursora. El discurs de resposta, el discurs del Ton, va ser fet pel doctor Josep Maria Codina, ben conegut de tots i que fa pocs anys ens ha deixat. I aleshores, en la seva intervenció a l'Acadèmia, a la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, va arribar a ser-ne president en el bienni 2009-2011. I amb això acabo les últimes aportacions interessants. Del 1976 al 1976 participà en la represa de la secció de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Va ser inicialment Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques, d'on després s'ha desglossat d'alguna manera la secció de Físiques, que són filials de l'Institut d'Estudis Catalans. El 1976 va ser el cap del grup de geofísica de la secció. El 1981 participà en el debat sobre seguretat en les centrals nuclears d'Ascó, i això va tenir unes grans conseqüències, perquè degut a aquell debat, el Parlament de Catalunya creà el Servei Sismològic de Catalunya, ara integrat en l'Institut Geològic de Catalunya com a àrea de sismologia. L'Institut Català també crea el Laboratori d'Estudis Geofísics Eduard Fontserè, el que es coneix com el LEGET, LEGEF. Bé, és més fàcil per mi dir el nom complet. L'Institut Laboratori d'Estudis Geològics d'Eduard Fontserè. El 1983, el 2009, va ser el director del LEGEF. I com a director del LEGEF, el 1995, va crear una xarxa de tres estacions sismològiques de banda ampla pioneres a tot l'estat espanyol. És a dir, que a través de les seves intervencions es va crear aquest Servei Sismològic de Catalunya, integrat ja ara en l'Institut Geològic de Catalunya, va incidir en l'Institut d'Estudis Catalans creant el Estudi Geofísics Eduard Fontserè, i a través de ser-ne el director va crear la xarxa de tres estacions sismològiques de banda ampla que van ser pioneres a tot l'estat. I bàsicament, des del punt de vista científic i participatiu en la societat, és tot el que us puc dir, i deixo la paraula a l'Emma, que ens farà una conferència sobre la sismologia, que ja és molt desitjada que en puguem oferir una. Gràcies a tothom i benvinguts. Molt bé, moltes gràcies, Àngels. Simplement jo el que vull dir és que, com tot bon Zoom, a sota hi ha la possibilitat de participar, i això ho dic, és dir, no pels que esteu aquí presencialment, sinó per les 7 persones que ens estan mirant. Deixarem, si us plau, és dir, que l'Emma parli tot el que sigui, i al final, quan obrim el torn de consultes, els que tingueu alguna cosa que dir, encara que sigui remotament, podreu dir-ho. Socorro. Entendido. Molt bé. Llavors, amb això, per passar, sí, hem d'enfocar on? És igual, és Bluetooth. Aquí, també? Sí, sí. Bé. Bona tarda. Moltes gràcies a la societat per convidar-me a fer aquesta conferència. Aquest és el símbol de l'EGEF, que és el Laboratori d'Estudis Geofísics Eduard Fontserè, que Anton Correig va promoure de fer-lo. Nosaltres ara l'estem utilitzant i bé, només era per una de les coses ja d'en recordar. Bé,
Aquesta imatge, que és molt maca, només és per recordar que la meva especialitat, o el que m'estic dedicant des del 94, és a l'estudi del senyal sísmic produït per moviments de massa, entre ells les allaus, els debris flous, les caigudes de roca. Per tant, no és la meva especialitat el que parlaré avui. És a dir, avui faré una conferència molt més generalista, però que aquesta és la meva especialitat. Bé, esto, perdó. Bé, quan la gent sent la paraula terratrèmol, el que bàsicament això, no? Sí, ja ho estic fent. Pues d'aquí. Va. Però es queda més fosc. Bueno, la gent el que té en presència, té present és els danys en superfície, les falles, les cases caigudes, però també hi ha l'altre efecte de, per exemple, aquesta curvatura de les vies, que això del terratrèmol de Xile del 1960, que aquest està causat per les ones sísmiques. És a dir, això seria camp proper i aquest seria... Perdó. I aquest seria la propagació de les ones sísmiques, el comportament elàstic de la Terra. Nosaltres tractarem ara d'aquest fenomen. Bé. Aquí tenim... Sí. Tenim el professor Bruce Ball, que algú de nosaltres coneixeu, em sembla que m'he deixat un tros, però bueno. Sí, volia dir, bueno, no, ja està, que el professor Busbol, que algun de nosaltres coneixem, perquè va estar, i amb en Ton també va estar a Barcelona, en l'època de l'Agustí Díaz, està aquí davant de la reconstrucció d'un sismoscopi de Sant Hen, que creat fa 2.000 anys. Llavors, aquest artefacte que funcionava a base de palanques basant-se en la inèrcia de les masses, palanques i pèndols, podia detectar de forma remota els terratrèmols a centenars de quilòmetres i el que també podia detectar la direcció en què venia el terratrèmol. El que passa és que aquest senyor pensava que els terratrèmols eren causats pel vent i l'aire. Ara aquí la cosa ja ha passat molt de temps, sabent molt, i ja estem en una altra situació, no? Va ser el 1760 que el John Mitchell anglès va reconèixer que els terratrèmols originaven a l'interior de la Terra i propagaven les ones, creaven ones elàstiques. I és aquí com... Sí. Aquí el que veiem són sensors, justament són del LEGEF i part de l'actuació, aquestes són tots els equips nous de les tres estacions que havia... Bueno, aquí tenim dos. De les dues estacions que havia muntat Anton. Però bé, no, només vull dir que han evolucionat des del sismoscopi a tots aquests equips i, per exemple, l'últim de l'última generació és aquest cercle d'aquí, que això no és el sensor, sinó que... no és l'equip, sinó que el sensor és el que està dintre de la capsa, i aquí estem comparant dos equips. Perdó, no. És difícil, esto. I ara què? Com marco això aquí? Com marco aquí això aquí? Jo continuant, bueno, això és... Ja és d'aquí, El que vull dir és que amb un sistema d'aquests, el que tenim ara ja no...
Avui estem a març el 16, en temps real, podem saber... 29. Podem... Sí. Bé, podem veure amb un, les senyals, això són, seria període curt, aquest seria període llarg, és a dir, és en minuts, és l'equivalent al que hi havia un helicòrder, és a dir, que aquí són hores, és una hora i van passant tots els dies. Bé, això és en temps real ara, avui pues, tenim la cosa tranquil·la, però vull marcar el 16 d'aquest mes, que va ser el terratèmol de Japó, això és període curt, i aquí el que vam observar és això. Bé, és a dir, que en principi, ara actualment ja es pot conèixer la sismicitat quasi en temps real, si posem aquí, si posem les senyals si posem les senyals això com ho vaig? Esto sí. Si posem amb una perdó. És jo me pierdo, eh? Sí. No, perquè llavors la gent no el veu. No. Llavors, si posem amb distància vertical i cada un dels sismogrames enregistrat de les estacions, el que s'observa és aquesta signatura. Aquesta signatura és independent del terratrèmol d'on hagi ocorregut. Sempre és distància radial, 180 graus, és a dir, que és mitja circunferència o mitja esfera, seria tota l'esfera, dona aquest pattern, que sí, ara actualment ja sabem què és cada una d'aquestes fases, llavors és a partir d'aquestes fases que s'ha obtingut quina era l'estructura de l'interior de la Terra. Bé, tot això s'ha fet a partir de la sismologia. Llavors, jo és quan, ara aquí començo la conferència d'alguna manera, que era la introducció, sismologia i física, alguns aspectes. Jo volia posar 5 cèntims, a casa no em van deixar, però continuaré fent 5 cèntims. És a dir, donaré 5 exemples de casos de sismologia. Hi hauria unes premisses primer, que seria la sismologia, seguint a Madariaga, perquè hi ha moltes definicions de sismologia, però a mi m'agrada aquesta. És un camp interdisciplinari de les ciències de la Terra, en què entra en part la física, les matemàtiques, l'enginyeria, la geologia, la instrumentació, la informàtica, i potser em deixo alguna. Els objectius, almenys els meus, serien el coneixement del nostre medi terrestre per conviure amb ell, amb propòsits de resiliència, és a dir, conèixer els terratrèmols, conèixer els recursos, poder habitar la Terra i també els altres planetes. La sismologia és una ciència que és observacional, té una part observacional, que és la principal, i una teòrica com a suport, però cap de les dues tenen, no tenen sentit una sense l'altra, perquè una teoria sense l'observació pues, no té sentit, i l'observació en si, si no el sabem explicar, pues, tampoc. No? Les observacions quines són? Pues són sismogrames, actualment estem treballant amb sismòmetres i acceleròmetres, què vol dir? Que el que està mesurant és el moviment del Terra al pas de l'ona sísmica. Per això quan tenim un sensor, llavors registra les ones que passen. Llavors, depenent de que si estem mirant velocitat del terreny, acceleració del terreny o m'he deixat... No, està equivocat. Això seria... El velocímetre és el sismòmetre, desplaçaments. Bé, el mètode de coneixement és indirecte. No podem anar a l'estudi de la Terra en si. És a dir, sempre és a partir de mesures intentem interpretar. Per tant, el que estem fent és treballar sempre amb models. L'àmbit d'estudi pot ser global terrestre, o també estudis locals. I la font sísmica... Sempre estem pensant en terratrèmols, però pot ser la passiva, terratrèmols, esperar que passin els terratrèmols, el soroll ambiental, però també pot ser la part activa, és a dir, estem generant artificialment energia sísmica, sense esperar que hi hagi el terratrèmol. Bé, els principis bàsicament són la Terra és un sòlid elàstic i es tracta com un sòlid elàstic.
Llavors, com a sòlid elàstic, les ones, les vibracions poden ser de diferent, en diferent contingut freqüencial. Depenent del tipus de freqüència, doncs farem un tipus d'estudi. És a dir, condiciona el contingut freqüencial de les ones generades amb l'estudi fet. Si poden ser ones internes, ones superficials, és a dir, si anem a registres de període de dècima fins a l'hora, tindrem un comportament, les ones sísmiques seran d'aquest estil. Després ja podríem anar a part, a més grans períodes, i el que tenim ja és la deformació permanent, que ja és tan proper i ja és un altre tipus. No és la propagació de les ones sísmiques, no és el comportament elàstic de la Terra. I per altra banda, el que tindríem altres fonts, que seria l'activitat microsísmica i el soroll ambiental. Bé, nosaltres el que tenim són terratrèmols. Ah, dic, som sismogrames. Però què passa? Que si tenim una font, però per obtenir el sismograma, el que ja és un procés des de la font al sismograma que hem de tenir en compte. Tenim la font, hi ha una propagació per terra, hi ha un instrument que s'ha de tenir en compte i hi ha un sismograma. Dintre la sismologia podem, si es coneix molt bé la font i tenim el sismograma, bueno, i suposem quin és, i sabem quin és l'instrument, podem conèixer les característiques de la Terra. Si sabem les característiques de la Terra i tenim el sismograma, podríem saber la font. Font vol dir, bueno, tot el sismograma vol dir tota la forma d'ona i també un dels, no solament l'amplitud i contingut freqüencial, sinó també és el temps d'origen i el temps de recorregut. Temps d'origen, el temps de recorregut i el temps d'arribada. És a dir, el temps aquest de propagació dona molta informació. Bé, teníem això, és a dir, la propagació, la font del sismograma, un terratrèmol, llavors tenim una estació sísmica. L'estació sísmica està orientada en nord-sud-est-oest i zenital, i el que s'obté és el sismograma en tres components. Bé, el primer que es fa és si es sap d'on ve l'epicentre del terratrèmol, el que es fa és un gir en el pla horitzontal per poder trobar, representar els sismogrames en aquestes components. Dóna més informació que si s'utilitzen només les altres coordenades. No? Bé, aquí el que podeu veure és, jo passo aquí, a partir d'aquí el que tenim són una sèrie de fases, a partir d'aquí una primera part, hi ha diferents amplituds i freqüències, i després tenim una altra segona part, que el que aquí estem veient, dispersió d'ones, modulació en freqüència, hi ha diferents arribades, de la mateixa, això és el mateix terratrèmol en el mateix lloc. Bé, aquesta és la informació dels sismogrames que ja dèiem que podria ser en velocitat o acceleració, i llavors la informació nostra, què són? Les fases i els seus temps d'arribada són les observacions que s'utilitzen, l'amplitud i forma de les ones, les freqüències, la variació en el temps i distància, és a dir, està associat a l'atenuació i la dispersió. I totes aquestes informacions donen, totes aquestes observacions donen informació sobre l'interior de la Terra. Bé, la sismologia inclou molts estudis, però aquí jo he enumerat uns quants, seria la font, la generació i propagació d'ones, el temps de recorregut de les diverses fases, temps d'arribada en el sismograma, la forma d'ona al sismograma, l'atenuació d'ones sísmiques amb la distància i la dispersió d'ones sísmiques, distàncies, més enllà tenim unes quantes, després sismicitat, risísmics, sismometria, podríem posar més. Aquests 5 punts són els 5 cèntims que jo vull parlar. Sí, jo he posat això per recordar-me, que clar, nosaltres estem pensant, parlarem de la física. Llavors tenim observació, tenim models, llavors actualment amb tanta quantitat de dades el que s'utilitzen són programes d'ordinador i per fer aquests algoritmes de la interpretació el que tenim és la física dintre. Llavors són tots aquests algoritmes estan fent amb la física. Què passa? Que ara moltes vegades tens el programa, utilitzes els programes per fer les interpretacions, observacions, etc. i ens oblidem del contingut físic que hi havia darrere. És a dir, que moltes vegades hi ha usadors de programes que el contingut físic, sí, després les propietats físiques s'obtenen,
del que s'està estudiant. Però tot el contingut físic que hi ha darrere de fer els algoritmes se n'obliden. No? I jo vull dedicar-me una mica més a això. Bé, font. Bé, aquí és el famós terratrèmol que he dit del 16 de tard i aquí el que, per una banda, tenim la font, que és la localització espaciotemporal, la grandària i el mecanisme del terratrèmol. Com s'ha fet? Bé, i aquí tenim, és dintre de la zona aquesta del terratrèmol, aquest és un mecanisme que és de falla inversa, el epicentre està per aquí, i aquí, o sigui, vol dir que no està sol, hi ha molta més sinistra. Bé, com s'obté el mecanisme? Bé, això va ser en 1906, arran de la falla del terratrèmol del 7,9 de la falla de Califòrnia, la falla de Sant Andreas, el que es va observar és un desplaçament, això era la valla d'un territori, i llavors aquí el que tenim és la falla, no sé si es veu, i bueno, hi ha un senyor que va guanyar més terreny i l'altre va perdre, està clar, no? Bé, llavors això va donar idea al... Aquí està la falla, Va donar idea al senyor Wright de fer la teoria del rebot elàstic. Bé, això perquè havia vist en superfície el que havia passat, no? Llavors, bàsicament l'explicació és si tenim un element, un tros d'escorça, diguem-ne, un tros d'escorça de territori i l'altre tros i al mig hi ha una falla i per la raó que sigui hi ha un desplaçament diferencial d'una part a l'altra, hi haurà una deformació, aquesta deformació el que està fent és acumular energia, el terra s'està deformant fins que la qualitat del terreny no ho suporta i es trenca. Tota aquesta energia acumulada el que es transforma és, en ones sísmiques. Llavors, aquesta és la idea, això perquè va passar a superfície, llavors va suposar, bé, si passa això també passa dintre la terra. Bé, geometria pura de la falla, perquè després hem de conèixer a partir de les ones sísmiques i com ha trencat, no? Llavors, en principi aquí tenim una falla normal, vol dir, és un moviment diferencial d'un horitzó respecte a l'altre. Aquests són els paràmetres definits de la falla. Llavors, a mi aquí el que m'interessa és parlar de l'àrea, que és això que està en blau, i del lliscament, és a dir, aquest vector de com s'ha mogut la falla. I per el com s'ha mogut i l'angle de capbussament. Aquests paràmetres defineixen el que se'n denomina moment sísmic, que és el producte de la història del lliscament a l'àrea de la falla i depèn de la rigidesa del material. Fixeu-vos que aquí jo he posat que és funció del temps. Clar, això, no és, això és una variació temporal, no trenca i té una història. I aquesta és la història que ens interessarà conèixer amb l'estudi de les senyals sísmiques. Continuem amb una falla, continuem amb un moment diferencial de dues plaques. Llavors, a l'hora de trencar, el que s'observa, si trenca... A veure, això va així. Les ones es propaguen, llavors, si ens fixem en detall, el que tindríem és, si hi ha un moment diferencial, en aquest tros d'aquí d'escorça, el que tindríem seria una compressió del material. Si això es transmeten a través de les ones sísmiques, és a dir, de l'ona sísmica, el primer impuls es propaga, doncs arribarà una compressió. En el cas del tros aquest d'aquí, estic al mateix costat, el que hi haurà serà una dilatació. Bé, si... Si això, amb un mono d'aquests, ho posem així, imaginem que hi ha aquest tros diferencial, tenim aquí les diferents estacions, doncs si amb aquest símil fem la projecció de les ones sísmiques, el que tindríem en aquesta zona d'aquí, tindríem la compressió en tot aquest quadrant, en aquest, això és un model de doble falla, No, d'un mono diferencial. La dilatació en aquest espai i el que tindríem són en els quatre quadrants, doncs dos dilatacions i dos compressions.
Si això, això seria en el focus. Si ho propaguem a les diferents estacions, el que podem arribar és a tenir aquesta distribució de compressió-dilatació, que el que ens fa és definir a distància quina és, quin ha sigut el mecanisme. Aquí ja tenim totes, això està, és molt clar i molt net, en principi no és tan net, però ja podem definir que, quin tipus de mecanisme és. Bueno, aquest és una falla del moment que el que hem vist, és corrent, i en aquest cas, per exemple, serien els diferents tipus de falles, no m'hi ficaré. Aquesta és la falla inversa que hem vist del terratrèmol de Honshu. Bueno. Bé, això seria el pols. Però, clar, el que ens està arribant és una forma d'ona. Està arribant una forma d'ona, no un únic pols. Llavors, una miqueta de mates, només, o d'equacions. El que interessa és veure quina és el que depèn, això seria el desplaçament a l'estació, i aquí el que ens interessa és que depèn d'una sèrie de paràmetres. Aquests paràmetres, aquest primer paràmetre és d'alfa, és la velocitat de propagació de les ones, en aquest cas és un model que és velocitat constant, la densitat i el recorregut. I això, clar, això està inversament, per tant, l'amplitud, a mesura que l'R va sent més gran, això cada vegada ja està més atenuat, més atenuat. Bé, el par aquest d'aquí és el moment. Aquesta és com s'ha trencat d'alguna manera, perquè és una funció del temps i és com s'ha trencat, la forma més s'ha donat en aquesta, i l'altra, les alfes aquestes són el pattern de radiació. La R seria la distància, llavors el pattern de radiació, que és aquesta col·lecció de sinus i cosinus de la geometria, el que ens estan donant són els lòbuls aquests que són, es reflecteixen amb el mecanisme. Bé, això era a la font, val? Això és a la font, però clar, ja havíem vist en el seu moment que teníem estructura, instrument i sismograma. Només, per exemple, no farem matemàtiques, no farem res, el que passa és que clar, és el producte de convolució d'aquests tres termes d'aquí és el que ens dona el sismograma. Bé, tindrem el sismograma, si el que ens interessa és saber quina és la font, el que haurem de fer és una inversió, un procés d'inversió. Ja havíem dit que era, aquí són les observacions i és la font d'inversió. Què implica això? Pues ja ho havíem dit abans. He de conèixer, perdó. Això ho estic fent d'espoiler. Hem de conèixer l'estructura i conèixer més o menys. Llavors, es pot fer. En aquest cas, jo he agafat l'exemple aquest del terratrèmol de Honshu, que aquí el que ens dona, que és per una banda, bé, dona la informació, això és del Geoscope, un observatori francès, que té totes aquestes estacions repartides pel món, el terratrèmol està aquí, Això són distàncies, és llarga distància, no és tan proper, Són, aquí seria la simulació, perdó, la simulació de les ones, això és banda, és gran longitud d'ona, per les zones T i per les zones S, i amb aquesta modelització el que es pot arribar, per una banda, a veure el mecanisme del terratrèmol, però no solament això, sinó que aquí el que podem veure és, per exemple, quina és la història, això és temps, quina història i el moment, el moment rate, és a dir, com varia el moment amb el temps, i en funció del temps, i també l'orientació de la falla, que és el que ens està donant això. Bé. Llavors, és amb aquesta, utilitzant la inversió. A veure què més. També es pot utilitzar, si això és el pla de falla, el que es pot utilitzar, i l'estrella aquesta és l'hipocentre, també es pot calcular, doncs, amb contorns de cada 10 segons, en aquest cas ho hem fet així, quin és el desplaçament, de com s'ha anat trencant la falla. Això és respecte al mecanisme. Bueno, una vegada tenim això, tenim propagació d'ones. Aquest és un altre dels 5 cèntims. Bé, aquí hem vist, aquest està molt més espaiat i a més té una
idea, té una imatge diferent a l'anterior, perquè aquí l'únic que hem considerat són, hem filtrat la senyal, han filtrat la senyal de 0,5 a, de 0,05 a 0,2. No? Bé, tenim això, es poden identificar les fases i tothom parla de que si d'una P la primera i la segona, anem a veure d'on surt això de la primera a la segona. Bé, suposem que la Terra és un sòlid elàstic, tindrem un model matemàtic de sòlid elàstic, hem de trobar en sistema lagrangià l'equació de moment dels desplaçaments, hem de trobar les relacions d'esforços i deformacions, arribarem a les relacions constitutives i a l'equació d'ones. Bé, matemàtica però molt ràpida, suposem que tenim un element de volum en el que estan actuant unes forces i en la resultant d'aquestes forces el que tindrem és un tensor d'esforços. Aquest tensor d'esforços té una sèrie de components, llavors en funció d'aquestes esforços podem trobar quina és l'equació del moviment, la relació que hi ha entre les derivades parcials del tensor d'esforços amb l'equació del moviment. Això és la massa por l'acceleració, vull dir, això és la llei d'alguna manera, no? Aquí tenim la densitat de l'element de volum. Se suposa aquí que és una densitat constant i és un element de volum. Llavors, per un material elàstic lineal, la relació constitutiva és la llei de Hooke. La llei de Hooke relaciona els esforços amb les deformacions. Aquestes deformacions estan associades a les derivades dels desplaçaments, derivades espaials, i el que tenim aquí és el mòdul elàstic, és a dir, el material, la Terra. Bé, això és un tensor de 81 components. Si s'intenta doncs, fer aquesta relació, doncs, sortiria alguna cosa, però el que es fa és, se suposa que el sòlid, i aquí ve el primer model, l'aproximació, és sòlid elàstic, simètric, homogènic, isòtrop, i a més, indefinit. Bé, aquesta llei de Hooke es pot transformar amb aquesta equació, i aquí el que interessa és aquests dos paràmetres, K i mu. La K està relacionada a, és el mòdul de volum, és el canvi, aquest E sub K seria la variació relativa de volum, d'aquest volum. Bé, i llavors, fent un altre canvi, el que es pot arribar és que aquest tensor d'esforços es pot posar en funció de les constants de la mu. La nostra equació de moviment, tenint en compte aquesta equació, la podem convertir en aquesta, és la mateixa, és l'equació de Navier-Stokes, només ha sigut la qüestió d'anar substituint, i si aquesta equació de Navier-Stokes la compactem utilitzant l'anable i apliquem la divergència, el que ens quedaria és que, tenint en compte que això és la variació de volum, tenim que aquestes dues equacions, surt aquesta equació d'ones, on la velocitat és aquesta, que depèn de l'angle moviment. Si apliquem la divergència del desplaçament, definim d'aquesta manera, quedaria aquesta equació. I aquesta equació és també una equació d'ona que depèn de... Aquesta és la velocitat de propagació. Aquest terme és molt més gran que aquest, per tant, les ones P viatgen més gran que les ones, més ràpid que les ones S. Bé, això seria l'equació d'ona per una dilatació i rotació del desplaçament de, en un instant quan havia començat en un instant. Bé, això és un mono per ensenyar el tipus d'ona, vull tornar-ho a ensenyar, que hi ha, és una ona compressiva, que el moviment és en la direcció de propagació de l'energia, i en aquest cas és una ona transversal. Aquesta ona es podria, aquí en aquest cas, el moviment està representant en vertical, però també és en horitzontal, és a dir, en aquest cas, el que tindria més que la ona aquesta seria això. Bé, llavors, hem vist la P i la S, però, clar, hi ha correlacions que haurien de saber d'on surten aquesta. Si el medi fos infinit, doncs no tindríem aquestes altres arribades. No? Bé, llavors, també aquestes... Fixeu-vos que aquí el que jo... En aquest cas de... Perdó. Ai.
En aquest cas d'aquí està de fins a 12 segons i fins a 90 graus de distància bicentral, i en aquest cas ja hem agafat tota la semiesfera, 180 graus, i aquí està fins a 30 minuts. 30 minuts de temps. I totes aquestes fases estan identificades. Jo aquí també havia posat una cosa, perquè per recordar que havíem suposat que era un medi isòtrop, per tant, només havíem considerat el tensor d'esforços s'havia reduït a dos paràmetres, i eren 81. És a dir, i havien, en aquest dibuix, a més, també era una ona monofreqüencial. És a dir, el que tenim és molt més d'aquests, el tensor d'esforços és molt, la relació constitutiva, el tensor no són només dos paràmetres, si poden ser molts més, és a dir, que la cosa es va complicant. Aquesta és la primera aproximació. Bé, ara el que farem serà també el arribar a deduir les fases. Clar, treballarem en ratxos. Això vol dir que la freqüència que estem considerant dels ratxos, de les ones, és molt més alta que l'obstacle, perquè no hi hagi ni dispersió. O sigui, treballarem amb ratxos, perdó, treballarem amb ratxos com una aproximació, però és bona. O sigui, si volguéssim estudiar amb un altre contingut freqüencial i altres obstacles, hauríem de considerar la ona no com un raig, sinó ja com un front d'ona, ja possia, o esfèrica o plana, depenentment. Però aquí el que jo faré és treballar en ratxos, considerar el temps de recorregut. Les amplituds tampoc les considerarem en aquest cas. O sigui, és una altra fase que no podem anar més enllà. No? Per exemple, llavors, aquí què? Per considerar el recorregut de les fases i trobar les fases, es basa en la llei de Snell, el principi de Fermat. Llavors, el que tothom us recorda, som físics, bé, que hi ha aquestes relacions amb una superfície i una normal, etc. Hi ha l'angle d'incidència, la relació entre l'angle d'incidència i l'angle de sortida, i aquesta llei de Snell, aquesta és la velocitat de propagació del material. Nosaltres en òptica el que posàvem aquí la fecra era l'estat de la llum. No? En aquest cas és això, i el que es manté constant és aquesta P, que és aquest. Què vol dir que es manté constant? Bé, que si tenim una altra discontinuïtat, existirà amb una velocitat V sub 3, que en aquest cas la velocitat V sub 1 era més petita que la V sub 2, però en aquest cas hi ha una disminució de velocitat aquí, és a dir, aquí s'allargava la senyal normal, aquí s'aproparà, i el que tindrem és també que en aquest cas es compleix la mateixa relació. Això serien capes planes, però què passa quan tenim una Terra esfèrica i no considerem l'aproximació a curta distància, que seria, es podria considerar amb una Terra plana, ho fem amb una Terra esfèrica. En el cas que fem una Terra esfèrica, el que tindrem és la llei de Snell nostra, al tant que aquesta és una velocitat. Aquí, això d'anar agafant figures i no fer-les, tens aquestes incongruències, però aquesta és la llei de Snell, és aquesta. És a dir, hi ha una relació entre el radi o la distància, si això és el centre, la distància a la superfície, el sinus d'angle de sortida i la velocitat a la superfície. I aquesta P, aquesta relació, aquest paràmetre del raig, es prolonga, és a dir, es manté constant al llarg de tot el raig. També vol dir que aquí, si hi ha un punt de retornada, en aquest cas, aquest valor val 1, llavors en aquest cas el que tenim és que el paràmetre del raig en el punt de tornada del raig té aquest valor. Vol dir que sabrem, si poguéssim saber aquesta P, la relació entre a quina fundària i aquesta velocitat la podríem trobar. Bé, faríem problema directe, que és el que sempre que es fa un problema invers hem de fer primer problema directe, perquè si no ja no pot ser la inversió d'alguna manera, no? Bé, perquè a la llarga el que estàs fent és mínims quadrats. Aquí tindríem les relacions entre distància d'un raig qualsevol, la distància angular, aquesta seria la distància, no, la, sí, la distància sobre el raig, i aquest seria el temps d'arribada en superfície d'un determinat raig. I tots aquests depenen del paràmetre P i, clar, per suposat, de la velocitat, d'aquesta relació de la velocitat.
un exemple de problema directe. Bé, doncs si tenim una velocitat creixent a una fondària, doncs el problema directe i desnal ens dona doncs, aquesta recorregut dels ratxos. La dromocrona seria d'aquesta manera i la relació de la P en la distància seria aquesta. Si hi ha un augment brus, un gradient brus, el que tindrem aquí és un punt, que hauria com una refracció, en aquest cas aquí, el que tindríem en aquest cas tindríem un punt triple, és a dir, que hi hauria una retornada. I en aquest cas, doncs, no vull explicar més, però això és una la teòrica del que és el que estem observant de les fases i amb un model de terra amb tres capes es pot aconseguir. Bé. El problema d'inversió quin és? Doncs si tinc els observables, o sigui, el problema que ens interessa qui és la Terra, no? Com és la Terra. Tenim els observables en la dromocrona, és a dir, la relació entre distàncies i temps, el pendent en un punt de la corba aquesta és la P. Per tant, hi ha una relació, si l'observable jo tinc quin és el temps i distància d'arribada i la P, tinc informació que podria revertir amb aquest coneixement de R1 o V1, no? Bé, aquí, en aquest cas, aquesta seria l'expressió i en el seu temps, a 1910, van ser el senyor Gustav Herbels i Emil Witzer que van fer la integral de Herbels-Witzer, que el que va fer és un procés d'inversió d'aquesta expressió. Va ser analítica i es va utilitzar durant molt de temps, però actualment no té cap sentit fer això. No. El que fa ara és agafar les observacions i amb un procés d'inversió i la integral. Però es va arribar a fer tant fer que l'estructura de la Terra es va obtenir d'aquesta manera. Excepte aquest el que tenim és el model esfèric de distribució de velocitats per on es pes i per on es deixi a la Terra. Model esfèric vol dir que qualsevol, i això és el diàmetre, el radi de la Terra, i per tot arreu igual. Clar, això no és cert, això és la primera aproximació. On anem llavors? Anem a la tomografia sísmica. En aquest cas estic parlant de tomografia sísmica només de temps de recorregut. Imaginem que tenim un model de Terra, això és una Terra plana, però podria ser una Terra esfèrica, i el que tenim aquí és, bé, tenim suposem que tenim un model molt bé de Terra, ho sabem, per tant, hem localitzat on està el focus, tenim l'estació, temps de recorregut, distància allà del raig, això és pura cinemàtica, la velocitat i tal, però què passa? Imaginem que aquí el que hi ha és una anomalia de velocitat, potser deguda a canvi de densitat, etc. No? Llavors, o canvi de temperatura, que sigui, què passa? Que el que tenim aquí llavors és una variació de temps, un residu de temps a temps. Tenim en compte les dues equacions, diríem això. Clar, això actualment, que és el que s'agafa en la funció del territori que ens interessa, pot ser tota la Terra, pot ser un tros, i el que es fa és considerar un raig. Llavors, si s'ha discretitzat aquesta equació, el que tindrem és aquesta expressió d'aquí, que el que ens dona és la perturbació del temps en relació a la velocitat, la variació de velocitat en un bloc determinat i la matriu de les primeres derivades que ve d'aquesta. Bé, això, si es fa, es posa amb solfes, i aquest, per exemple, és un treball de Frenz i la Bàrbara Romanovich, de 2015, que el que ens està dient és, bueno, aquest és un resultat de tomografia sísmica, s'ha fet en les zones S, en aquest cas, utilitzant un model de Terra, doncs, un. Ja no eren aquests dos, sinó un altre model de Terra, no? Llavors, què s'observa aquí? En aquest cas, aquesta noia estaven interessats de els hotspots, és a dir, els punts calents, no? Llavors, aquí tenim, si això és el globus, el que tenim és aquest perfil d'aquí, aquesta secció, i aquesta és la secció que no ens interessa, que és la Guadalupe, el Pitcairn, o Samoa. Això, tot això és mantell, és a dir, aquí estaríem al nucli, seria el límit aquest de la llum, seria el nucli. Llavors, el que s'observa és variacions.
Quines variacions són? Variacions relatives en relació a la del model. La variació relativa respecte a la velocitat del model en el lloc on, on... perquè ja hi ha una variació de velocitat. Llavors, això més o menys està en el més o menys 2%. Bé, aquest seria un cas. I un altre cas, un cas molt més proper, seria ja no a escala global, sinó més local, però això és aquest treball han col·laborat també de gent del com se'n diu això? El GEO3BCN, sí, vol dir el Jaume Almera d'abans, amb els francesos, amb col·laboració amb francesos. Això és una xarxa, això és això és una bé, això és una distribució d'estacions. Tot això són estacions sísmiques, eh? Les parts franceses, aquestes són les estacions de l'Institut Geològic Cartogràfic de Catalunya. Hi ha les franceses de diferents xarxes, un perfils, la disposició de perfils especialment per fer això. Bé, llavors, utilitzant també residus, a la llarga i minimitzant residus, el que han obtingut és, doncs, des dels 50 quilòmetres talls de variació de 50 fins als 625 diferents talls, les variacions doncs van en porcions de profunditat, les variacions amb la velocitat relativa en relació a un model. No sé si ho posa, però bueno, és a dir, que és possible veure aquest model que era global, doncs ja tenim totes les especificacions de les variacions. Aquest és el treball aquest, el Cebrot, tal, i en Jordi Díaz hi treballem. Bé, sí, he tingut ganes de posar mà. Perquè tot això que estem fent a la Terra també s'ha fet a mà, bueno, s'està fent a mà. No? Llavors, aquest és el projecte, aquest Insight, que el va amarar, o no sé com es diria, el 26 de novembre del 2018, i això és el sensor, això és un sismòmetre. Hi havia moltes més equips geofísics, però aquest és un sismòmetre. Un sismòmetre amb tota la problemàtica de com instal·les allà, si no saps com està, etcètera. Hi ha quantitat d'estudis. Ja no solament per trobar els sismogrames de terratrèmol, sinó per veure com estava i quin és el soroll de les... Hi havia un treball del soroll de les ales aquestes allà, que la vibració, és a dir, agafa tot, el sensor agafa tot. Bé, aquest és només un exemple. Bé, aquí, clar, com no se sap, tenien un sensor, per tant ja no poden fer triangulació per veure quin és l'epicentre, ni l'hipocentre, ni res, no? Per tant, el que han fet és trobar aquí la primera fase i la segona fase entesa com a missa. I el que han fet és fer un estac de tots els 8 terratrèmols que tenien, que són 8, llavors veure que on quadrava. És a dir, ja no es pot fer, és difícil picar en algun difícil picar un o... Total, que en principi el que han fet això, han fet en aquest estudi, aquest és un detall d'un dels terratrèmols, és d'una altra publicació, però has de passar les mateixes. Llavors tenim el pic de la P, el pic de la S, llavors aquí amb amplificat. Fixeu-vos que l'altre dia m'has donat compte que són acceleracions, no són velocitats, eh? Sí, que deu ser un acceleròmetre el que hem penjat allà. I el suport, no? Llavors les diferents fases. Què fan amb això? Bé, doncs aquí en principi el que es té és un model de... En aquest cas és fins als 800 quilòmetres de fondària. Jo n'he vist aquest raig d'aquí gira més fondo de nit. Això és la superfície, els terratrèmols, més o menys localitzats per S-P, la diferència aquesta, suposant una velocitat. Llavors, el que... Jo he vist un altre gràfic fins a mil. Això què és? El model de la sísmica és el gris. Eh? Les altres són dades geofísiques. I he intentat llegir i són gradients de temperatura, considerant l'edat del planeta, però bueno, que ja es té una informació de l'interior del mar. També volia... Un altre punt, el cinquè punt, és l'atenuació de les zones sísmiques. Bé, suposant la Terra és... Bueno, és un material, ones elàstiques, hi ha un esmortiment, això segur, bueno, en principi, perquè a més es veuen amb les
en les observacions, doncs aquesta és l'equació d'un oscil·lador harmònic que és molt petit. El tenim aquí, eh? Aquest. Llavors aquí és el factor aquest de qualitat, que està aquí, la omega sencera seria la freqüència pròpia d'aquest oscil·lador. La solució d'aquesta equació la tenim aquí. Llavors aquí el que jo vull és, a part de la part cosinusoidal, això és i de fet és monofreqüència, és una freqüència únicament en aquest cas aquí, eh? Només estudiem una freqüència. Tindríem això, jo el que vull quedar-me és amb la variació de l'amplitud amb el temps, que això és una funció decreixent que depèn de la freqüència i depèn del material. El factor de qualitat, això és el material. Bé. I la Q aquesta ens dona relació de la variació d'energia relativa de la variació d'energia. Bé, això seria en un punt, no?, on tinc el sismograma i, bueno, el sismograma o la molla aquesta i l'amplitud de la molla va decreixent, però en un únic punt. Què passa si considerem que aquesta ona es va propagant, ja no tenim, no considerem el paquet d'ona, o sigui, la ona en el mateix lloc, sinó ja com es va propagant. Si jo considero la velocitat de propagació de la ona sísmica en el terreny, el que tindré és una relació en funció de la distància. És a dir, a mesura que ens anem lluny, el que tindrem és una variació d'amplitud. Això és un cas. Aquí és el terratrèmol que li deien del 95 del dia del Marató, del 14 d'abril del 95, del 5,9, i aquí el que tenim són el mateix terratrèmol, un sismograma a 15 graus de distància i un altre a 14. Aquest està més a prop de la distància que se'ns dona. Bé, aquí què s'observa? Aquí el que observem d'entrada és que les amplituds, l'amplitud segueix aquesta equació, eh? Segueix aquesta equació. L'amplitud és més gran a distàncies més properes, és a dir, que s'ha atenuat, és a dir, d'amplitud, però per altra banda el contingut freqüencial és molt més alt a prop. Què vol dir? Vol dir que les altes freqüències s'atenuen, és una cosa que s'observa, les altes freqüències s'atenuen com la distància. I d'alguna manera, perdó, bueno, sí, i d'alguna manera és aquesta equació. Quina és la diferència d'aquesta equació amb aquesta observació? Bé, que això, l'equació és aquesta, és per una única freqüència. I en canvi aquí el que tenim són moltes freqüències. Llavors, l'amplitud aquesta seria, doncs, hauríem de considerar totes la contribució de les freqüències observables, que són l'amplitud, les distàncies, el contingut freqüencial. I l'incògnita que seria Q, el factor d'atenuació, que el que ens dona és les característiques del material. Això també és del projecte d'ensai, però aquí l'únic que jo vull mostrar és la coda. La coda és la caiguda d'amplitud, això és amb una única estació, és a dir, abans eren dos estacions, eh? Aquí és única estació, com decau l'amplitud amb la distància, amb el temps, perdó. Aquí seria un de la Lluna, perquè la Lluna també van col·locar sensors en el seu moment, una Terra cristallina, diguem-ne, i una altra Terra volcànica. Fixeu-vos que la caiguda de la coda és diferent, i a més l'escala, eh? L'escala, això són 2.400, això són 240 i això són 60 segons. Bé, passant això, es pot arribar a també trobar característiques de quina és el coeficient Q per diverses freqüències. I el que s'observa és que a la Lluna i a Mart ja es té una precisió, la Lluna no són observacions tan clares, sembla ser, al Mart aquestes dues taronges i vermelles són en dos models diferents, i a la Terra doncs, tenim per una zona activa, amb homogènia recent, diguem-ne, i els cretons, el comportament de l'escalitat és diferent. Bé, jo fins aquí era el que volia parlar, però la Maria Àngels ha fet una presentació molt bona d'Anton Correts, de l'obra d'Anton Correts, però bueno, jo també havia pensat presentar aquí més sobre. Bé, una de les coses que jo volia dir abans, i no l'he dit ara, Anton Correts
va ser deixeble de l'Agustí Nodías i va tenir molts deixebles. Juntament amb ell va estar el José Antonio Canas, que també els dos ens han deixat. A l'Agustí Nodías vam tenir uns altres... vam ser uns altres que vam ser deixebles d'ells, i la major part estem jubilats ara, aquesta és la veritat. Nosaltres vam tenir uns deixebles, aquests deixebles ara estan pel món fent o no sismologia, molts d'ells no estem fent sismologia, i ara actualment a Catalunya les institucions que tenen algun sismòleg, perquè poden ser l'UPC, l'anterior Jaume Almera, l'Institut de Ciències del Mar, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i l'EGEF. I una de les situacions és que esperem que aquesta espècie no s'extingueixi. Perquè la cosa està fotuda. Bé, això ho volia dir al començament, ho he dit ara perquè ho volia dir, perquè és una problemàtica que tenim, aquesta és la veritat. I papers d'Anton. Doncs aquí era la tesi, que la Maria Àngels ja l'ha mencionat, amb Canas vam fer a Not on Seismic Moment Determination, ara ja sabeu el que és el moment, vull dir que ara ja podem parlar. El treball amb en Banda, amb l'Enric, sobre, no era el del terratrèmol aquest, sinó que era sobre valors medios de coeficient de determinació de les ondes amb Rale i per Europa, no hem parlat de ondes superficials, però bueno. L'altre, aquest amb el Mitchell, de les zones d'Àlec, d'aquests van ser els primers. Aquests són, aquest de dalt és del 80 i aquests són 79, etc. L'últim que va escriure va ser amb la Mercè, amb la que va fer la tesi doctoral, que va ser el 2004. Que ja se'n va anar on the equivalence between stratified media and oscillators i ja, bueno, ja s'anava de la... aplicava molt més la física que la pura sismologia, no? I aquest últim és el que he trobat, que aquest és el d'un llibre que vam col·laborar tots els sismòlegs d'aquí el 2009, coordinat per l'Arantxa, l'Arantxa Ugalde, i ell va parlar en predicció de terratrèmols a fer una comprensió de l'activitat sísmica precursora. En algun moment diu que, en conseqüència, una predicció determinista no és impossible, i estem igual. I el que jo volia remarcar és el que ella es considerava, perquè això s'entén que va ser ella el que ho va posar. No? Su investigación se centra en los procesos físicos que originan los terremotos como fenómeno colectivo y en el estudio del ruido de fondo de la Tierra. I fins aquí la meva contribució. Em poses el fum, sisplau, que... Perdó? Has de tancar la presentació. A veure... Però no sé com. Mentrestant, deixeu-me dir moltes gràcies, Emma. Molt interessant i molt complex aquest camp. Sí. Comencem per la gent de la sala, si algú té alguna pregunta. Endavant. Sí, agafa el micròfon, perquè si no llavors la gent de fora no s'entera. Ara bé. Aixeca la mà. Gràcies per la conferència, Emma. La meva pregunta és una mica així genèrica. És a dir, quan tu has ensenyat aquell diagrama al qual s'observava la senyal que es rebia, que era la convolució de la senyal de la font,
Sí. La deformació del medi i després la influència de l'aparell de mesura és un problema que també val que escala de la física. Normalment, la influència de l'aparell de mesura pot tindre més o menys ben determinada. Llavors, el paper que juga el terme de mesura, el calibrat o el coneixes. Però llavors, el que, ja et repeteixo, des de la ignorància del tema, si un el que vol saber és quina és la influència del medi en el qual es propaga, és a dir, el terme que hi ha al mig de les tres termes, ha de tenir una idea bastant clara de com és la funció font, la funció, la senyal de sortida, que està lligada al terratrèmol, no? La pregunta és, en quin estadi està el tema de... Es coneix prou bé com són aquestes coses o no i, per tant, les conclusions que es treuen de... sobre el mèdic que es proposa? Sí, una cosa, a veure, quan estàs fent coses a gran distància, a la font és puntual pràcticament. Si tu suposes que és puntual, si tot no es pot agafar. Sí que es fa inversió, i en Antonio havia fet, em sembla, de localització procentral i atenuació alhora. Clar, has de tenir moltes variables, però en principi quan tu estàs fent la sísmica, diguem-ne, o la sísmica o el travel time, tu consideres que és puntual. Llavors després, i per exemple, només t'interessen els temps. Ja després, si fas l'amplitud, ja tens que... sempre són models, vas d'aproximacions. És a dir, això no s'acaba. No, ja per descomptat. O sigui, sempre has de... No, però la cosa del puntual, o després si estàs més a prop i considerar... Hi ha problemes de modelització també de propagació de les ones, no de ratxos, sinó de totes les interferències i tal, clar. Però, a veure, què és el que està passant? Que normalment anem així, no? O sigui, tu fas una cosa i l'altra fas una suposició. I sempre, clar, la Terra sempre estem fent models. Gràcies. Sí. Alguna pregunta més? Sí, sí, tira. I aquesta no crec que tingui una resposta, és més, jo diria, curiositat malsana, no? Normalment, quan llinxes un catxarro a l'espai, pateix acceleracions per tots els costats. Perdó? És que no sé. Pateix acceleracions per tots els costats. I després hi ha els problemes, sigui un espectroscopi, sigui un espectròmetre, tens problemes enormes per calibrar, per saber què ha passat exactament. Tu no saps. Això real, a vegades, no acabes de resoldre. Llavors, si a sobre això ho tires a mar, cau a terra, cau a mar, s'ha fet a plaf. Suposo que hi ha d'haver alguna massa inercial o alguna cosa. Sí, clar, és que una de les parts més importants de totes és estabilitzar i veure en quina és l'orientació, sí, per als OBS, per exemple, no? Sí. Bueno, hi ha tota una història. A vegades són col·lectius que només es dediquen a això. I arran de... Tot això va ser... O sigui, lo de mar em vaig enterar a través d'una conferència que feia... el Martin Schiller, del Jaume Almera, i que va explicar, o sigui, ell com corregir, o sigui, el que s'observava de senyals sísmiques, què era identificar. O sigui, que si eren les batudes dels panells solars, que si era no sé què, que si era no sé quantos. Vull dir que hi ha tot un col·lectiu, bueno, això són 300 milers de gent, no? Però... com s'ha d'adaptar i tal, i després hi ha informes, m'he dedicat una mica a mirar-ho preparant-me, no, diguem-ne, per poder contrastar, com s'anar preparant aquest equip, no? O sigui, ja no solament els altres, sinó els sismòmetres tenen... Gràcies. Això s'aplica a tot, sí, sí, clar. Sí, sí. No, i després altra cosa està l'instrument, que hi ha molta gent que s'oblida de l'instrument, que pensa que està fent espectres i està trobant unes freqüències que són incapaces d'agafar el sensor, perquè si no poden ser problemes matemàtics, bueno,
ara no me'n recordo com allà, com es diu ara, però bueno, problemes informàtics, no? Perquè aquestes freqüències no les pot detectar l'equip. Ara, el que passa és que ara hi ha monitorisme, amb sismologia també. I s'han començat a... amb el meu camp, per exemple, de moviments de massa, molta gent sense formació s'ha intentat fer un sensor i tires una pedra i tens senyals. Intenten explicar, llavors es veu ja... Però bueno, és qüestió d'ensenyar. Jo voldria fer un parell de preguntes, és a dir, dintre de la meva absoluta ignorància. És a dir, des de fa uns quants mesos, és a dir, vam estar fartant-nos a cada dia de sentir dels terratrèmols de la Palma. Sí. Com a origen, com a explicació de l'evolució del vulcanisme. I ara l'altre dia vaig quedar de pedra a veure, sapiguer que hi ha una isla de les Azores que en té milers. És a dir, però sempre l'altre s'ha tingut, vull dir, és una illa volcànica, hi ha un servei sismològic allà. O sigui, és lo normal, no? Sí, va. És que una manera de seguir quan hi ha una evolució, el nostre Ton i el nostre Ramon Ortiz, el que feien era estudiar la sismicitat i en Ramon era capaç de dir, bueno, ara petarà. Mirant l'evolució, hi ha gent que es dedica a això també, a veure quina és l'evolució del nombre de terratrèmols, per veure si puja accelerat d'una manera exponencial o no, una relació. O sigui, treballen els events. Estadísticament treballen els events, no una estadística de mitjana, sinó de com es mouen. I sí, el terratrèmol és la manera de detectar. I l'altra pregunta, que no té res a veure amb aquesta, està relacionada amb queixes que la sismologia sembla que no tingui futur, o que la sismologia sembla que no tingui futur, o que com a mínim no hi ha això. És a dir, però hi ha tot un camp de tecnologia sismològica per detecció, per exemple, per l'estudi de jaciments de petroli i coses així. Ho considereu sismologia o això és algo diferent? A veure, el que han fet, si hi ha un equip, jo estava parlant aquí ara del nostre entorn, no? Que no tenim sismòlegs que s'acaben, que no surten, que no, i que hi ha un servei geològic de Catalunya tal que necessita sismòlegs, que no n'hi ha. Hi ha un Jaume Almera, bueno, el IG, no sé com es digui, que necessita sismòlegs i no n'hi ha. I el cartogràfic és un servei, ja no és pura recerca, i no en tenim. No tenim. Llavors, sismologia, si hi ha el que se'n denomina l'enginyeria geofísica. Llavors, allà sí que hi ha tot un munt, el que passa és que és completament, la visió és diferent, estàs en camp proper. Treballes amb mil·lisegons. Treballes amb molta alta freqüència, bueno, sí, molta freqüència, i sí, hi ha un desenvolupament d'enginyeria, però bàsicament també són molts informàtics. Però sí, clar, la física hi és, darrere. I és la mateixa física. La física és la mateixa, clar. La pots veure o no la pots veure com a física, però la física és la mateixa, la propagació d'ones és una. I no la pots... I és física, vull dir que no és... És elasticitat, bàsicament, és elasticitat, no? D'acord. Al xat no hi ha ningú que hagi aixecat la mà. El que sí, per mi és un plaer veure que hi ha el doctor Udías, ens està seguint. Ah, sí? Sí. Home, li vaig dir. Agustín, recuerdo de Eva. I bueno, és dir, en el xat l'únic que hi ha són felicitacions, és dir, per aquest tema tan difícil. Però bueno, ho deixem aquí? Perfecte, gràcies. Moltes gràcies, Emma. Ara que no em deixes res.